amb el temps d'entrevista que avui tenim amb Jaume Bosch, que és diputat d'Iniciativa per Catalunya Verds al Parlament de Catalunya i al que saludem. Senyor Bosch, bona nit. Hola, molt bona nit. Avui ell ha estat a Lleida per presentar un llibre. Del tema del llibre en parlarem al final, perquè com l'actualitat ens demana que ens posem una mica al dia dels temes d'aquesta jornada, doncs començarem per aquí i el llibre el deixarem perquè ell al final ens faci 4 punts perquè, en definitiva, tampoc el tenim sobre la taula perquè el puguem veure, que també estaria bé, com a mínim, atençar-nos a la portada. Senyor Bosch, una reducció de 98.000 persones a les llistes d'aturats. Estem parlant d'una situació conjuntural, és un èxit de la reforma laboral, és una estacionalitat. A què es deu aquestes dades que normalment al mes de maig acostumen a ser històricament bastant bones, també tot sigui dit? Bé, sempre és positiu, lògicament, que en una situació tan dramàtica com la que estem vivint, d'un atur disparat, l'atur baixi. Ara bé, aquesta notícia que la ministra de Treball ens ha anat avançant fins i tot fa dies, dient aviat hi haurà una gran notícia, que els ciutadans estaran molt contents i que ja es veia venir que la cosa aniria per aquí, evidentment jo sóc dels que penso que, tot i ser positiva, té una relació molt clara amb l'època de l'any amb la que estem i que tant de bo això indiqués un canvi de tendència, però jo no ho veig. Jo vull recordar que al costat d'aquesta dada, em sembla que fa 1 o 2 dies, l'Organització Internacional del Treball, la OIT, ha posat de manifest amb un informe molt significatiu els problemes que té l'economia espanyola i ha dit una cosa molt important, que és que l'obsessió per eliminar o per reduir el dèficit hauria d'anar acompanyada per una obsessió per reduir l'atur. És a dir, aquest criteri que se'ns fixa com a únic, que és la reducció del dèficit, nosaltres fa temps que estem dient, i veiem que la OIT opina també, com nosaltres, que les administracions públiques haurien de tenir també un altre criteri alhora, que és dir, a part de reduir el dèficit, que ve imposat per la Unió Europea, la necessitat de reduir l'atur. Aquest atur difícilment es podrà reduir amb fórmules com la reforma laboral. Jo estic convençut que la reforma laboral està jugant un paper negatiu, no pas positiu, perquè ha facilitat acomiadaments i EROs, etc. i que, per tant, perquè tornem a crear ocupació en sèrio, més enllà de l'estacionalitat, caldria un canvi radical en les polítiques que estan fent els governs d'Espanya i de Catalunya. I com és que costa tant que els partits polítics es posin d'acord amb un tema que és considerat gairebé d'emergència nacional i que des de la ciutadania es té la sensació de que cadascú està comprant cap a casa? Sí, però és que, clar, seria desitjable que fóssim capaços d'apuntar solucions en comú. El problema és que tenim receptes radicalment diferents. I, per tant, jo crec que això la ciutadania també ho ha d'entendre. És a dir, per exemple, nosaltres, com a força política d'esquerres, no se'ns pot demanar que renunciem a les nostres creences, a les nostres propostes, per avalar unes polítiques amb les que no creiem. I, per tant, el que no notem és que hi hagi voluntat, ni en el govern del PP ni en el govern de Convergència i Unió, d'una anàlisi d'on ens estan portant aquestes polítiques d'austeritat, que això, en canvi, la gent, quan parles al carrer, amb qualsevol veí, tothom té clar que aquesta idea d'anar reduint, anar acomiadant, anar reduint els sous dels funcionaris, etc., el que porta és a la paràlisi de l'economia, i al paralitzar-se l'economia, inevitablement més atur. Aquest bucle, aquesta dinàmica, no hi ha manera que la vulguin tallar, perquè, clar, per exemple, com ens podem posar d'acord amb el govern del PP, com s'hi poden posar d'acord els sindicats, si el govern del PP posa damunt de la taula que la reforma laboral ha estat positiva, quan nosaltres estem visquent que no ha estat positiva, sinó que ha facilitat que molta gent es quedi a l'atur. Per tant, és molt difícil. Una cosa és la voluntat d'intentar esbrinar solucions conjuntes, però l'altra és que quan hi ha diagnòstics tan diametralment oposats com els que es fan des de la dreta o des de l'esquerra, la veritat és que reconec que costa moltíssim posar-se d'acord. I aquestes propostes que estan arribant per diferents bandes sobre el tema de, per una banda, la implantació, encara que sigui estacional, dels minijobs a Catalunya o a nivell de tot l'Estat, o l'altra, que arribava des del Banc d'Espanya, de crear una sèrie de llocs de treball per sota del que seria el salari mínim. Com es veu això? Sí, és curiós que estem obligats a debatre en funció d'unes propostes que venen sempre de sectors molt determinats, sigui el Banc d'Espanya, sigui el Consell Assessor del CAREC de la Generalitat, etc., que són sectors molt vinculats a mons empresarials també determinats, o ja no diguem el Banc d'Espanya. Clar, en aquests moments, per exemple, jo crec que, sincerament, la proposta del Banc d'Espanya és indignant, que se'ns vulgui fer vendre que la gent ha de cobrar treballant les mateixes hores per sota del salari mínim i que això ho proposi gent
com deia ahir el Toixo, el secretari general de Comissions Obreres a nivell de l'estat espanyol, deia qui està proposant això guanya infinitat de vegades més que el salari mínim, i llavors diu que els que han de treballar X hores han de guanyar menys que el salari mínim. La veritat, jo crec que això és d'aquestes coses que molta gent provoca la indignació de la que tant s'ha parlat. És a dir, no veig que a partir de la reducció constant dels drets dels treballadors i les treballadores puguem sortir d'aquesta crisi, quan, en canvi, veiem simultàniament que el que han fet els bancs queda impune en molts casos, que ara resulta que el tema de les preferents es va anar de bona fe i no hi havia voluntat d'enganyar i que, per tant, no hi ha responsabilitat penal. Clar, això veus una doble mesura que la veritat és que a nosaltres, com a persones d'esquerres, ens indigna. És tolerància absoluta cap als poderosos i disminució radical dels drets cap a la gent que intenta treballar o que en aquests moments encara té treball. Parlava de bancs, i els bancs durant aquests dies estan sent una altra vegada posats amb el focus pel tema dels crèdits. Es parla molt del finançament de les petites i mitjanes empreses pel que fa a tenir una determinada quantitat de recursos per invertir. Els crèdits ICO hi són, però pel que sembla els bancs estan per una labor contrària, vull dir, no afluixar l'aixeta perquè aquests crèdits ICO arribin al destinatari final, sinó que intenten, pel risc que sembla que suposa per a ells, donar un altre tipus de producte. Així no en sortim? No, jo crec que no en sortirem, però és que, a més, el fet que ho agreuja tot és que aquests bancs s'han nodrit de fons públics, de fons que eren de tots, i que, a més, això que es va fer, teòricament, per salvar un sistema financer que havia de servir per donar crèdit a les petites i mitjanes empreses, totes les dades ens permeten constatar que això no és així. Per tant, la profunda contradicció, que és una de les moltes que estem visquent en aquests moments, en aquesta crisi, que es basa en una visió absolutament injusta de la distribució de les càrregues d'aquesta crisi, és que els bancs que van rebre aquests fons públics, a sobre diuen que no poden fer crèdit a les petites i mitjanes empreses que ho estan esperant i que seria una de les solucions perquè realment es pogués crear feina. I, per tant, moltes petites i mitjanes empreses, més enllà de la facilitat d'acomiadar o més enllà de pagar un sou de misèria, el que necessiten és crèdit per poder fer inversió i per poder produir i, per tant, per poder contractar gent. Quan parlem d'economia ens trobem amb aquesta situació, una cosa és l'economia privada i l'altra és l'economia pública, encara a nivell de Catalunya pendent de l'aprovació d'uns pressupostos que encara no arriben. Ara es parla del dèficit, i aquí tenim aquest ball de xifres que ens situen amb un 2,1, que seria el desitjat pel govern. El ministre Montoro ha dit avui que res de res, que ni el 2%, que no ens facin il·lusions amb aquest aspecte, i per una altra banda estem ballant entre l'1,7 i l'1,96. En fi, encara que siguin dècimes, són molts diners. Quina és la proposta que Iniciativa per Catalunya Verds està aportant en aquest aspecte per dir quina seria la situació òptima, malgrat la crisi, malgrat la situació econòmica general, per poder sortir-se? Nosaltres hem plantejat dues coses. Una que pot semblar molt radical i que accepto que pot ser considerada com una posició simbòlica, que seria, nosaltres ho hem proposat al Parlament, de dir, aprovem el pressupost que realment necessita el país, independentment, no donem per bo aquest límit del dèficit que ens ve imposat per la Unió Europea i que ens ve imposat pel govern espanyol. Però si després no es compleix? No, però com a exemple de dir aquest seria el pressupost que necessitaria el país. Però hi ha una segona part més realista, que és que estic d'acord en que cada dècima són uns quants milions, però també és veritat que dins d'aquesta situació d'injustícia que estem visquent i sobretot aquesta injustícia afegida que suposa que alguns presidents de comunitats autònomes del PP no acceptin que hi hagi una distribució asimètrica del dèficit, que és absolutament lògic, perquè l'aportació no és la mateixa la situació de cada comunitat autònoma, això és una obvietat que sembla mentida que alguns per interessos determinats no ho volien acceptar, però també hi ha una part de responsabilitat, en aquest cas, del Govern de Catalunya i del Parlament de Catalunya, que és que el president Mas va pactar, a més, amb Esquerra Republicana, posar un seguit d'ingressos, estem al mes de juny, i aquests ingressos, per exemple, tornar a l'impost de successions, no s'han posat. Això no calia esperar els pressupostos. Es pot fer a través dels pressupostos. La llei d'acompanyament es pot tornar a posar, per exemple, l'impost de successions, però no calia. Es podia fer una llei que hagués pogut entrar perfectament al mes de gener i que s'apliqués ja l'impost de successions. Nosaltres l'hem estat exigint. Ara diuen que segurament d'aquí unes quantes setmanes potser això es posarà en marxa. Però estem perdent un temps preciós perquè en uns moments en què cada dècima són centenars de milions, també és veritat que cada possibilitat d'ingrés que s'ha plantejat com a recuperar-ho no s'està aplicant. Per tant,
és una mica una situació absurda. És a dir, per una banda, estem reivindicant, amb lògica, i nosaltres hi donem suport a Madrid, de que es permeti un dèficit asimètric a les comunitats autònomes i que la situació de Catalunya no és la mateixa d'altres que posen el crit al cel des d'aquest punt de vista, però alhora nosaltres estem reivindicant davant del govern de Catalunya que no pot ser que en una situació de tanta desesperació com la que està visquent la gent, possibilitats reals de tenir una part més d'ingressos no la tinguem. I en aquest cas, el tema de l'impost de successions seran 300, seran 400 milions a l'any, però és que portem 2 anys sense impost de successions, més mig any d'aquest. Per tant, podríem estar parlant de prop de 1.000 milions. Home, amb 1.000 milions d'euros es poden fer moltes coses, i això s'ha deixat perdre perquè hi havia una concepció ideològica inicial de Convergència i Unió que va posar en el seu programa electoral a l'any 2010, no ja ara, la necessitat d'eliminar l'impost de successions, i que això ho va mantenir a capa i espasa independentment de que hi hagués una crisi econòmica. Per tant, aquí hi ha una responsabilitat, jo crec, del govern del PP que no vol entendre la situació específica i diferent de Catalunya i l'aportació que fa Catalunya a la solidaritat, i per això és indignant quan escoltes el president d'Extremadura que del tema solidaritat no en vol sentir parlar i ell només vol parlar d'aquell sí que compleix el dèficit i en canvi nosaltres no, però alhora també ens sembla que en uns moments de tanta crisi i de tanta situació realment fumuda per molta gent, no ens podem permetre el luxe a Catalunya de no aplicar totes aquelles possibilitats de tenir ingressos que la legislació ens permetria. I quines serien aquests? Si estem administrant la misèria, per dir-ho d'alguna manera, amb un dèficit de l'1,8, 1,9, el que sigui al final, a nivell de Catalunya què es pot fer? Perquè alguns parlen, per exemple, del tancament de determinades empreses públiques. Jo no sé si seria per Catalunya, estaríem massa per aquesta tasca, però si tot se limita a la recuperació de l'impost de successions, no sé si n'hi ha per tot. No, és veritat que aplicant totes les mesures que nosaltres hem dit de més ingressos, no n'hi ha per frenar radicalment les retallades. Però sí que és veritat que aplicant totes les propostes que nosaltres hem anat dient i que nosaltres valoràvem amb al voltant de 1.500, 2.000 milions d'euros l'any, que podien donar diversos impostos, jo he citat el de successions, però hi ha tot el tema dels dipòsits bancaris, que ara el Tribunal Constitucional ha aixecat la suspensió, però que nosaltres l'havíem demanat ja fa anys i que se'ns havia dit que no, i que podria estar en vigor i podria estar-se cobrant, i que això el govern ho valorava en 500 milions l'any, però que també s'hagués pogut cobrar a l'any 2010 i a l'any 2011, o l'impost, determinats impostos de tipus verd, ecològic, sobre empreses que contaminen, etc., la lluita contra el frau fiscal. Tot això dona un paquet que podria suposar uns 2.000 milions més d'ingressos, que frenaria radicalment el tema de les retallades. I després, amb les retallades que podríem considerar que puguin ser inevitables, jo crec que aquí ha fallat un criteri bàsic, que és el criteri de què és allò que és essencial i allò que no ho és. I jo crec que és essencial tot el que afecta a l'estat de benestar. I, per tant, l'educació, la sanitat, els serveis socials hagués estat la darrera cosa que s'hagués hagut de retallar. Llavors hi ha el tema de que també a mi em sembla que hi ha una determinada concepció ideològica que ve a dir, amb la mesura que estem en crisi econòmica, el que toca és, l'altre dia ho deia el senyor Piqué, el president del Cercle d'Economia, ara hem d'aprofitar per reduir l'Estat, hem d'aprofitar per reduir l'administració, i per tant ara és la nostra dels que creiem que l'Estat o l'administració ha assumit determinades competències. Clar, nosaltres, la nostra visió és diferent. Nosaltres ens sembla que l'Estat, que l'administració, que la Generalitat estan precisament per donar serveis a la gent. I que a vegades és molt fàcil dir l'administració, els funcionaris, però quan concretes i parlem de metges o parlem de mestres, això és l'administració. I, per tant, aquí jo no dic que no hi hagi organismes que es puguin reduir i simplificar. Segur que n'hi ha. Ara, per exemple, estarà en marxa una reforma del tema dels consells comarcals, que pot ajudar mínimament. S'ha fet una mica de demagògia al respecte, però pot ajudar. Però jo crec que, en tot cas, tot allò que es vulgui retallar, hi ha d'haver un límit, que és allò que s'ha dit moltes vegades, de tocar os, que estem tocant os des de fa temps en els temes que són bàsics de l'estat de benestar. Iniciativa per Catalunya Verds estaria per suprimir algun d'aquests graus d'administració que tenim a nivell de Catalunya? Nosaltres estem bastant d'acord amb el plantejament que es fa, i de fet ja ho vam estar quan es van crear els Consells Comarcals l'any 87, de que els Consells Comarcals havien de jugar un paper diferent al que han jugat. Parlant clar, els Consells Comarcals han esdevingut una espècie de petits parlaments, i ens sembla que no és això. Els Consells Comarcals,
la idea de molta gent, la idea del famós informe del Miquel Roca-Junyent de fa anys sobre la racionalització de l'organització territorial, ja definia els consells comarcals com un element que havia de ser bàsicament mancomunitats de municipis. I, per tant, nosaltres no estem per eliminar les comarques, però sí per reformar els consells comarcals. I, per tant, la idea del govern d'uns consells comarcals que bàsicament siguin consell d'alcaldes i que no actuïn com un plenari de consellers, regidors, regidores, que actuen això com un petit parlament, ens sembla lògica, tot i que alhora diem, quan es parla de es suprimiran 1.000 càrrecs, no deixa de ser una mica la xocolata del lloro, perquè la majoria o molts dels consellers comarcals tenen una dedicació escassa, cobren molt poquet, però sí que ens sembla que, en canvi, és important canviar la concepció dels consells comarcals. Els consells comarcals, per mi, han de tenir una doble funció, la de representativitat dels sentiments, les reivindicacions d'una determinada comarca, i això és un tema molt arrelat, i aquí a les vostres terres claríssim, i alhora generar serveis mancomunitats pels municipis. Per tant, això ho poden fer perfectament un Consell d'Alcaldes. No cal unes eleccions en segon grau que generi una mica d'accés de càrrecs públics. Però aquesta és una simplificació que es pot fer. Ara, la simplificació autèntica vindria segurament a partir de racionalitzar el paper de les diputacions. I aquí ja tornem a topar amb les competències de la Generalitat i les competències de Madrid. Curiosament, amb la proposta de reforma de la llei de bases de règim local que està plantejant el PP, el que volen és precisament suprimir el paper de molts municipis. A les Terres de Lleida seria escandalós, quasi no quedaria cap, i a més, i que això ho assumeixin les diputacions. Aquest és un exemple també d'una visió centralista de que no entén que la realitat territorial de Catalunya no té res a veure amb les realitats territorials que hi pugui haver a la resta de l'Estat, que segurament també hi deu haver gent que hi està en contra, segur, però la realitat territorial, l'estructura social i de ciutats i de comarques de Catalunya no té res a veure. Per tant, aquesta idea de dir anem a eliminar el paper que puguin jugar els municipis perquè ja ho farà tot la Diputació provincial, si a la resta de l'Estat ja és discutible, aquí a Catalunya sona a marciana, sincerament. Senyor Bosch, hi ha un altre tema del que també s'està treballant molt, que és el tema del procés consultiu, i que jo suposo que té despistada molta gent. Perquè, a veure, uns parlen del dret a decidir, uns altres de referèndum, uns altres de consulta, uns altres d'independència, de nou estat propi, de federalisme i de confederalisme. O sigui que tenim aquí un ventall d'opcions que al final no ens les acabem. La postura d'Iniciativa per Catalunya quina és? Amb el sentit de que sembla també que hi ha la percepció de que alguns partits polítics no s'acaben de mullar, amb el sentit de dir quan passi ja veurem el que passa i en funció del que passi ja ens pujarem al carro. Mira, jo crec que en aquests moments a Catalunya, i de Catalunya en relació a l'Estat, la línia divisòria fonamental està entre els que acceptem que Catalunya, com a nació, té dret a decidir el seu destí, això és el dret a l'autodeterminació, que s'ha dit clàssicament, dret a decidir, i els que neguen aquest dret. Qui nega aquest dret, bàsicament a Catalunya, és el PP i Ciutadans, i a nivell de l'estat espanyol, el PP i, dissortadament, també el PSOE. I a Catalunya, jo crec que amb matisos, perquè el PSC moltes vegades té una actitud molt ambigua, hi ha una gran majoria, que a més és reflexa d'allò que diuen les enquestes, però que és reflexa del que es va votar el 25 de novembre, que volem exercir el dret a l'autodeterminació. El dret a l'autodeterminació, o dret a decidir, vol dir clarament que Catalunya ha de poder decidir lliurement quin és el seu destí i, per tant, ha de poder decidir si vol ser un estat independent. Per tant, quina és la posició d'Iniciativa en aquests moments? Hem fet un congrés, una assemblea fa poques setmanes i l'hem dit amb molta claretat. Nosaltres sempre, i els que venim de la tradició del Partit Socialista Unificat de Catalunya, el PSUC, ho portem en el nostre ADN, sempre hem defensat el dret a l'autodeterminació i que el fet que això no estigués contemplat a la Constitució no vol dir que hi renunciéssim, perquè el dret a l'autodeterminació per una nació és irrenunciable independentment de que estigui reconegut a la llei màxima, que és la Constitució, o no. Segon aspecte, nosaltres diem no podem acceptar mantenir l'statu quo com estem. I tercera qüestió, nosaltres apostem clarament per un estat propi. Llavors, en el tema, el que sí que hem dit que ens mantenim a l'expectativa del vot, és que quan coneguem el contingut de la pregunta, nosaltres, pels nostres estatuts, estem obligats a fer un referèndum intern, ja ho vam fer quan la Constitució Europea, per definir la posició definitiva d'Iniciativa per Catalunya Verds. Ara bé... Que seria sempre prèvia a la votació. Evidentment, és a dir, abans que es faci el referèndum oficial a tot Catalunya, evidentment, Iniciativa faria una consulta interna a la seva militància, de la qual sortiria
la posició exacta en funció de quina sigui la pregunta. Ara, no, digues. Sí, no, li anava a dir pel referèndum, si ha de ser un referèndum legal autoritzat pel govern de l'Estat o no té per què. El referèndum es pot fer de diverses maneres. Hi ha diverses fórmules per fer-lo. Jo crec que ha de quedar clar una cosa que vaig escoltar, que la deia el president Mas, i té tota la raó ahir, que és que el referèndum, quan ens diuen que no es pot fer perquè la Constitució ho impedeix, ens estan enganyant. És mentida. La Constitució permet fer un referèndum a Catalunya. Una altra cosa és que hi hagi voluntat política per fer-lo. És a dir, és veritat que si volem utilitzar la fórmula de referèndum, totes les fórmules de referèndum, ara parlaré de consulta, les fórmules de referèndum passen perquè l'Estat o autoritzi el referèndum o ens traspassi les competències per fer-lo. Però això, per exemple, a Escòcia no tenia la capacitat per fer el referèndum. El govern del Regne Unit li ha traspassat la possibilitat de fer-lo. Però aquest és un escenari que aquí no es contempla. No, però no es contempla no perquè sigui il·legal, sinó perquè el PP i el PSOE no volen que es faci. I després, aquí hi ha, per tant, 3 fórmules diverses que utilitzant la llei de referèndums aprovada pel Parlament de Catalunya, però que ha de culminar amb la petició d'autorització a Madrid, o a través de que Madrid ens traspassés la competència per fer-lo, es podria fer. Una altra cosa és que tots sabem que no volen. I després hi ha una darrera fórmula, que és la d'una consulta, a través de la llei de consultes, que en aquests moments estem elaborant al Parlament, que en aquest cas no requeriria permís de Madrid, però que Madrid, cal no oblidar-lo, sempre té la capacitat d'enviar la llei al Tribunal Constitucional. Per tant, és veritat que caldria un acord amb Madrid, però no és veritat que Madrid estigui lligada de peus i mans perquè estigui obligada legalment a dir que no es pot fer. Jo, precisament, en el llibre que he presentat, explico el cas de cites de destacats experts en dret constitucional, no ja catalans, sinó espanyols, el professor Rubio Llorente o el professor Pérez Royo, que són dels millors constitucionalistes de l'estat espanyol, que han escrit i han fet informes dient que el referèndum a Catalunya es podria fer, lògicament donant permís al govern d'Espanya, però no requeriria una reforma de la Constitució. Per tant, quan el senyor Rajoy diu no, és que això és diferent, aquí la situació política i legal és diferent d'Escòcia i el Regne Unit, aquí no podem perquè haurien de modificar la Constitució, no és veritat. Ell hauria de tenir simplement la mateixa visió democràtica que ha tingut el senyor Cameron, que també és conservador com ell, però demòcrata, que ha tingut el Regne Unit, que ha pactat amb Escòcia la possibilitat de fer el referèndum. I pel que fa a un escenari més proper, que és el de les properes eleccions al Parlament Europeu, com és que al final no s'han acabat de posar d'acord els partits que d'alguna manera estan en una mateixa línia? Bueno, perquè nosaltres sempre diem el mateix. La política catalana es defineix per un doble eix, l'eix nacional i l'eix dret-esquerra. Per tant, nosaltres defensem els drets nacionals de Catalunya, però som d'esquerres. I, per tant, nosaltres podem coincidir, per exemple, en Convergència i Unió, a l'hora de defensar la capacitat de Catalunya de decidir, de fer el referèndum, però, en canvi, discrepem radicalment de les polítiques que està aplicant Convergència i Unió, perquè ells són de dretes i nosaltres som d'esquerres. Per tant, que això es vulgui convertir, com plantejava Esquerra Republicana, de forma sorprenent, si són d'esquerres, amb una candidatura unitària que barregi dretes i esquerres només pel tema del dret a decidir, a nosaltres ens sembla que és un error. Ja defensem, l'està defensant avui el Raül Romeva, el nostre eurodiputat al Parlament Europeu, està defensant claríssimament el dret a decidir i ho tornarem a defensar, però no farem una candidatura unitària amb Convergència i Unió, nosaltres i amb Esquerra Republicana, perquè nosaltres volem fer una candidatura que englobi amplis sectors de l'esquerra, que estiguin pel dret a decidir i que alhora estiguin en contra de la política d'austeritat que està desenvolupant la Unió Europea. Seria una mica contradictori que en unes eleccions al Parlament Europeu en canviarem representants al moll de l'os d'on es decideix la política europea, o millor dit, on s'hauria de decidir, perquè qui la decideixen són els governs, però allà on es pot discutir la política europea, que nosaltres féssim una candidatura amb Convergència i Unió que ha estat inspiradora en gran part i instigadora de les polítiques d'austeritat. Ara no, perquè el tema ha anat tan lluny que ja veuen que els hi arriba l'aigua al coll, però fa 2 anys el senyor Mas-Colell demanava més austeritat i més austeritat. Per tant, Parlament Europeu és una bona oportunitat per fer arribar a Brussel·les i a Estrasburg la reivindicació de Catalunya pel dret a decidir, però també la reivindicació de molts catalans i moltes catalanes d'una política diferent econòmica. I, per tant, nosaltres el que voldríem és una candidatura el més àmplia possible d'esquerres que tingués com a punt central el dret a decidir
i la lluita contra la política d'austeritat de la Unió Europea. Senyor Bosch, molt breument, perquè tenim molt poc temps ja. Són dos temes que són diferents, però jo els hi barrejaré. Ja em contestarà per l'ordre que vulgui. Per una banda, vostè és el responsable d'Interior, d'Iniciativa per Catalunya Verds, i per tant aquí hi ha dos aspectes que es poden ser complementaris. Per una banda, els Mossos d'Esquadra avui han fet una manifestació a Barcelona dient que la seva situació és insostenible, que falten mitjans, que falten equipaments, i per una altra banda tenim el tema dels sometents a les comarques de Lleida que intenten suplir, jo no sé si és causa-efecte, aquesta mancança que ells diuen que hi ha d'efectius a les comarques de Lleida, concretament, i arrencant del tema d'Alcarràs. Com es veu des d'Iniciativa per Catalunya Verds aquestes dues qüestions, que ja dic, són separades però que entren dintre del mateix àmbit? Estic totalment d'acord en que estan absolutament, són complementàries, perquè el sometent neix arran d'una situació d'emergència en què hi ha robatoris a les zones agrícoles i que des del Departament d'Interior no es dona suficient resposta. Però nosaltres el que hem insistit és que a vegades es diu no, és que els que estan pel sometent tenen una visió urbanita vista des de Barcelona. No, no, no. Nosaltres estem en contacte amb gent de molts llocs que hi ha això, o amb la mateixa Unió de Pagesos, que ho coneix molt bé i que té una postura molt clara al respecte. I amb això és curiós que hi ha una posició conjunta dels sindicats de Mossos d'Esquadra i de la Unió de Pagesos a dir que la solució no és el sometent. I que la solució no sigui el sometent va en benefici primer dels mateixos pagesos que estan preocupats perquè no hi hagi robatoris, però que assumeixen un paper que no els hi pertoca i que, a més, segons com es desenvolupi, i han tingut algun cas no prou clar, els hi pot crear problemes després legals. Què passa si en una situació en què hi ha una patrulla d'un sometent que troba un agent robant, hi ha una desgràcia? Al final poden tenir un problema els mateixos pagesos que estaven simplement, legítimament, intentant defensar que no els hi robin. Per tant, el fet de dir, com va fer el conseller Puig, de dir jo tolero i animo que hi hagi sometents perquè en realitat això em va bé perquè no he d'enviar Mossos a les zones agrícoles, és una trampa. Jo crec que ara, arran de l'última votació al Parlament de Catalunya, el conseller Espadaler això ho vol corregir. I jo ho valoro positivament. És a dir, però la solució no és dir prohibim els sometents, és dir, no cal que hi hagi sometents perquè el Departament d'Interior assumeix el greu problema que hi ha de robatoris a les zones agràries i, per tant, incrementa la presència de Mossos d'Esquadra. I, per tant, clar, això és el peix que es mossega la cua en el sentit de que els Mossos d'Esquadra estan denunciant que no hi ha hagut promocions de Mossos d'Esquadra en els últims temps, que s'estan reduint els vehicles, però el que no podem fer és facilitar que el Departament d'Interior vagi retallant els Mossos d'Esquadra perquè un grup de pagesos assumeixi tasques de vigilància. Perquè i si a un barri de Lleida o a un barri de Barcelona demà hi ha una situació conflictiva i surten els veïns a patrullar? Això és un mètode que no té fi, perquè hi ha un principi de l'estat de dret, que és que el monopoli de la violència, el monopoli de l'autoritat, el monopoli de la seguretat, ha de recaure en mans de l'administració pública. Els veïns o els pagesos no poden... És una injustícia que es vegin obligats a patrullar i assumir uns riscos pels quals no estan preparats, perquè això vulnera l'essència de l'estat de dret. Però la responsabilitat ha de ser que el Departament d'Interior, quan hi ha problemes de robatoris a una comarca, hi ha de donar-hi resposta. Gairebé acabem. Si el Jaume Bosch fos el Paco Umbral ens diria que jo he vingut també aquí a parlar del meu llibre. No és el cas, però sí que m'agradaria que ens fes una pinzellada d'aquest llibre que, com deia, no tenim aquí, però que avui també aquesta tarda ha presentat a la ciutat de Lleida. De fet, sí que n'hem parlat, perquè parla de tots aquests conceptes que has parlat, de federalisme, independència, consulta, referèndum. És un llibre, dit molt breument, en què, amb la mesura que jo vaig viure l'experiència de ser ponent de l'Estatut al Parlament i, sobretot, l'experiència que valia la pena explicar de la negociació de l'Estatut a Madrid i de quina va ser la posició del govern socialista en l'Estatut, i que després m'ha tocat viure els episodis que han culminat amb la Declaració per la Sobirania i el Dret a Decidir el 23 de gener en el Parlament de Catalunya, explico una mica com he viscut jo això i les conclusions que en trec en un altre capítol sobre el que en diem el dret a l'autodeterminació. Explico les experiències d'Escòcia o del Quebec que ens poden ser d'utilitat, explico també la tradició del SUC i d'iniciativa en relació a aquest tema de l'autodeterminació i apunto algunes línies de cap a on podríem anar, tot i reconèixer que no tinc respostes per tot, però que sí que avui el que vull és apostar o aportar una reflexió feta des d'algú que li ha tocat viure molt de prop aquests temes, amb la voluntat de que sigui útil per la gent i amb la voluntat, potser molt pretensiosa, d'intentar aportar una mica de rigor i de seny amb un debat que moltes vegades es mou molt per consignes i poc per l'anàlisi concret del que està passant. El títol?
Del llibre és de l'Estatut a l'autodeterminació. I malgrat que avui s'hagi fet la presentació, ja està a la venda. Sí, està a la venda. Doncs ja ho saben. El llibre de Jaume Bosch, si el volen trobar, doncs a partir de demà mateix ja ho podem fer a la seva llibreria. Jaume Bosch, com dèiem, diputat per Iniciativa per Catalunya Verds al Parlament de Catalunya, gràcies per haver compartit amb nosaltres aquests minuts també al torn de nit aquí a Canal Català La Mañana. I endavant la feina que ja és feixuga. Ha estat una estona molt agradable i, evidentment, tots plegats tenim molta feina. Gràcies, bona nit. Moltes gràcies. Anem a la publicitat. D'aquí a un 3 i no res tornem ja a la taula de debat. Fins ara mateix.